Hola, bon dia. Us volia explicar en una estoneta quina va ser la idea, quina va ser la metodologia i quines van ser un poc les fonts per poder preparar aquest treball i que posteriorment System Monarchy Studies va fer amb aquesta doble i excel·lent edició. No? Jo m'agrada molt la música i vaig començar fa 6 o 7 anys o més deu fer ja, recollint informacions de cançons populars que a jo m'estiraven d'una manera especial. Agafava la cançó i cercava un poc els orígens, si és que es coneixien, la lletra, la música, i me vaig donar compte que moltes cançons que considerava menorquines també es cantaven a altres regions de parla catalana, també en alguna ocasió per França o per Itàlia o inclús pel nord d'Àfrica, i això no és dolent, això és fantàstic perquè de qualque manera cada regió s'agafa les cançons i se'ls fa seves, se'ls fa pròpies, se'ls adapta, evolucionen dins un terreny un concret i per tant es canvien els textos, es canvien les músiques, es fan nostres de qualque manera. Me vaig donar compte també que hi ha moltes cançons, per exemple, en aquest recull que va fer Andreu Ferrer Ginart de cançonetes menorquines, hi ha moltíssimes cançons, però de moltes d'aquestes cançons no en coneixem la música. Per tant, me vaig posar un límit i vaig decidir que cercaria les cançons de les quals coneguéssim la música. Per aquesta raó, i amb aquest marc posat, vaig començar a recollir el que tenien partitures. Vaig partir per les que havia recollit Sarxiuc Salvador, per les que va recollir Francesc del Branca, les que va recollir Andreu Ferrer Ginart també. Val a dir que les de Francesc del Branca, tant Francesc del Branca com Andreu Ferrer Ginart recollides fa més de 100 anys i les del Doctor Camps es van publicar dins dels anys 80 per l'IME, però és una edició que està exhaurida i que ara me sembla que estan preparant una reedició, però les d'Andreu Ferrer Ginart no s'han publicat mai. És una llàstima. Després vaig consultar sobre el Cançoner Popular de Catalunya. Aquesta publicació és un recull que van fer una sèrie de músics que van anar passejant per diferents regions de parla catalana i cercaven gent que els hi cantàs cançons i ells anaven recollint. L'any 27 i l'any 32 van venir a Menorca i això posteriorment, ja dins dels anys 90, es va reeditar en el volum 8 i el 15 concretament, des d'allà on hi ha de Menorca. Després també vaig consultar, per suposat, l'excel·lent obra de Cielo Mercadal, aquest folclor musical de Menorca, editat dins dels anys principis dels 80, i una volta consultada tot el que vaig trobar de partitura editada, llavors també el que es havia editat en disc. És a dir, hi ha una sèrie de publicacions discogràfiques que també vaig tenir en compte i que vaig consultar. Una volta consultat tot això, també vaig fer el que en dèiem la feina de camp, que és mirar la gent com canta les cançons, com es canten encara avui, a Ciutadella o a Mó o diferents pobles, perquè moltes vegades hi ha diferències d'un lloc a altre. De fet, algunes cançons que no van anar en aquest disc, ells també me'ls van cantar i també els he incloses en aquest cançoner. I després d'haver fet aquestes 3 coses, música publicada en edicions en llibres, altres publicades en disc, i llavors el que me van explicar la gent vaig fer aquest cançoner. Aquí no hi ha totes les cançons, per suposat, però de totes les cançons que jo he pogut replegar vaig fer una petita explicació del que havia trobat de les cançons, les partitures, la lletra i llavors la discografia, si és que hi és, És a dir, totes tenen aquest mateix procés, Partitures, explicació, cançó i discografia. Més que res perquè puguem tenir coneixement del que ara han pogut recollir a principis del segle XXI, del que es cantava i que encara es canta a Menorca, del que és la música popular. Per tant, bé, això és una mica la feina que vaig fer, això és una cosa que és important perquè de qualque manera
són les cançons que han crescut dins aquesta illa i que de qualque manera ens identifiquen com a poble.